Okay, hi class. Today we are going to learn the present simple, okay? So, let's see. What is the present simple tense? It is a tense. És un temps verbal, vale? I és el present simple. Què dius? Vale, però què? Per què serveix el present simple? El present simple serveix per hàbits i per rutines. Vale? Què és un hàbit o una rutina? Algo que solem fer. Per exemple, tots els divendres me'n vaig a menjar pizza. Els dimarts i els dijous jugo a futbol. Els dilluns em llevo a les 8 del matí. Sempre menjo crispetes quan veig una pel·lícula. També serveix per dir hàbits que no tens molt habitualment, com de vegades m'agrada veure pel·lícules tombat al sofà. Vale? Això serien hàbits i rutines. In order to learn this, we're going to see the affirmative, the negative, and how do we make a question, okay? Mirarem l'afirmativa, la negativa i la pregunta. Llavors, com es construeix una frase en present simple? Primer, sempre el subject. Sempre, perquè en anglès sempre cal un subjecte. Sempre. Sempre. No és com el català o el castellà, que molts cops no el necessitem. Com, per exemple, vaig al gimnàs tots els dies. Jo no he dit qui va al gimnàs, però se sobreentén que sóc jo, perquè conjuguem el verb anar. Jo vaig, tu vas, ell va. Vale? L'anglès no té aquesta riquesa de conjugació, per tant, necessita un subjecte, la persona que està fent l'acció. Sí? Llavors, subject més el verb, que ara veurem que de vegades se li pot afegir una coseta, que és una S, vale? Més complements. Vale. Subjectes, quins n'hi ha? Els que aniran sense la S al verb serà el I, el you, el we i el they, que són la primera del singular, la segona del singular i totes les del plural. Vale? Aquí no se ficarà res al verb, quedarà el verb net. Per exemple, I eat pizza every Friday. Every Friday. Vale? I eat pizza every Friday. Ficarem això més maco. Vale. Veieu que el verb queda així tal qual, eat. Vale. Però què passa quan canviem el subjecte? I fiquem he, she o it, que és ell, ella o la cosa. Doncs que el verb ha de canviar, perquè és la tercera persona del singular i es conjuga diferent. Com canvia? Doncs al verb li fiquem una S. Eats pizza every Friday. Havíem dit, no? Tots els divendres mengem pizza. Vale. Fixeu-vos bé, importantíssim, vale? Aquesta S, vale? Eats. S'ha de ficar la S. Vale? El verb canvia. Aquesta és la S de la que estem parlant. Sí? Vale. Bé, passem a la negativa. La negativa també li passa alguna molt curiós. Vale? És que nosaltres en castellà o en català diem no davant del verb i ja està. Per exemple, jo no menjo pizza. Ja està, jo no menjo pizza. Fantàstic. En anglès no. Vale? En anglès necessitem d'un auxiliar. Auxiliary. Vale? The auxiliary verb. Un verb auxiliar que ens ajuda a fer la frase en negativa. Quin és aquest auxiliary verb? Per al present simple, perquè canvia segons el temps verbal. Vale? Doncs és el do o el does. El do anirà per a aquests subjectes, el I, you, we, they, i el does per al he, she, it. Vale? Dit això, construcció. Començarem sempre. Subject, subject. Per què sempre subject en anglès? Why? Perquè cal un subjecte. No tenen conjugacions. Ja ho he dit, però ho repeteixo, por si haga. Vale? Subject plus l'auxiliar. Auxiliary. Vale? I ara diràs, vale, profe, llavors fiquem l'auxiliary, que m'has dit que és el do o el does, i després fico un no, o sigui, does no. Doncs no, vale? Per fer la negativa, ells fiquen el not. Vale? Do not, does not.
que això segur que ho heu vist ja 1000 cops fusionat, vale? Que li dic jo com fusió, que és el do més el not fa don't i el does més el not fa doesn't. Sí, no? Això ha de sonar, vale? Llavors, per on anàvem? Subjecte, sempre, auxiliar, do, does més el not, vale? I finalment, el verb plain, que què vol dir plain? Sol, sense res, no li afegim res al verb, queda en infinitiu però sense el to, no li fiquem res, plain, vale? Simple. I complements, que ho ficaré així perquè no m'hi cap. Vale? Com queda la frase, d'exemple? I, you, we, they. Quin utilitzem? Doncs el do més el not, que pot ser do not o don't, vale? La fusió que hem dit abans. El verb sol, que volíem dir que no estem menjant pizza, que no mengem pizza els divendres, vale? No mengem pizza els divendres, per tant, do not eat pizza every Friday. Sí? Vale. Què passarà? Doncs que amb el he, el she i l'it li ficarem l'auxiliar does. Does més el not. Does not. I ara diràs, vale, profe, però aquí has dit que li havíem de ficar la S. Llavors ara jo aquí he de ficar eats. No, ¿vale? Esta S muerte y destrucción. No. Per què? Es fica plain, es fica sense res, perquè la S ja està aquí. Veieu que la porta el das? La porta l'auxiliar. Aquest auxiliar està ajudant a fer la negativa, perquè està ficant el not, i a més, està ajudant a que el he, she, it porti la S ja. ¿Vale? Per tant, he, she, it does not eat pizza every Friday. Sí? Vale, passem a l'última. L'última és... Uepale. S'ha marxat els connectors and I don't want to see this. Let's see if I can go back here. Ok. Vale, estàvem a la pregunta. Vale, let's see. So, la pregunta com es fa? Això és també diferent al català o castellà, òbviament és un altre idioma, vale? I no és romànic, encara que té alguns trets, però no és romànic. Per tant, per on començarem? Començarem per l'auxiliar. Que ja sabeu quin pot ser, perquè només n'hi ha dos per al present simple, que és el do o el does. Vale? Després, auxiliar, sempre, totes les tenses en anglès és auxiliar, subjecte, verb. Sempre. Després de l'auxiliar anirà el subject i després el verb també plain, sol, sense res. Plain. Vale? I els complements. Example. Let's see, it's gonna be... Amb el I, you, we, they, preguntar-nos a nosaltres mateixos una mica raro, però podria ser, menjo pizza els divendres? Bueno, és raro de preguntar-nos-ho, però amb els altres funcionaria com do I, you, we, they eat pizza every Friday? Vale? Veieu que posem el do i després fiquem l'it. Sí? Doncs amb el he, she, it serà igual, però amb el does. Does, he, she, it. I ara diràs, profe, li fico una S? No, no fica S. Per què? Per lo mateix d'abans, vale? Per lo que hem dit amb la negativa. Funciona igual. No es fica S perquè la S ja està aquí. Vale? Per tant, does he eat pizza every Friday? Pizza every Friday. Així queda. Això és el present simple, ¿vale? Maneres de detectar el present simple. Vale, això ho esborro. Maneres de detectar el present simple. Hi ha unes paraules, ¿vale?, que es diuen frequency adverbs, que segur que també us sonen, que són els adverbis de freqüència, ¿vale?
que són els que utilitzem per fer hàbits o rutines. Per exemple, always, usually, sometimes, often, que aniria per aquí, però bueno, me l'he colat, often, vale? Often, never, hardly ever. Llavors, sempre que apareguin aquests, no sempre, però o sigui, aquests els podeu utilitzar per parlar a vosaltres i per escriure. I si els veieu a un reading sabreu en quin temps s'està dient. Per què? Always vol dir sempre. Usually, de tant en... O sigui, usually normalment, igual que often, són molt semblants, vale? No igual. Often és més a vegades que usually, però vale? És que vas bastant. Sometimes, de vegades, never, mai, hardly ever, gairebé mai. També podeu, quan apareguin coses com every day, cada dia, és un hàbit o una rutina. Això ho podem utilitzar per fer frases. Per exemple, jo normalment vaig amb bici els diumenges. So I usually ride a bike on Saturdays or Sundays. I don't know the day I said. Ja està. Aquest és el present simple, la seva construcció i com queda. Bye bye.